Bon, bon, dia, Jaume. Bon dia. Hem anunciat abans, eh, tenim a Jaume Durà. Eh, Jaume Durà, és, ara vos contarem algo cosa d'ell, encara que és una persona coneguda per la seva activitat permanent de, de, de millorar la societat. Ell forma part de, és actualment advocat del responsable de l'equip jurídic de, de SEAR, del País Valencià, i ha sigut molts anys coordinador territorial, més de deu anys, eh, desear al País Valencià aixina com a responsable d'incidència, participació i comunicació de Sear País Valencià. Eh, Jaume, eh, T'he convidat també per a parlar de SEAR, però també per a parlar d'aquest eh, tercer projecte d'Exilis 3, d'un de, de audiovisual que demostra que en pocs recursos s'ha oblidat la manta al cap. Però conta'm algo cosa per a la, que, la gent que m'està escoltant que no conega encara SEAR. Què és SEAR? Què vol dir SEAR? Molt bé, la Comissió d'Ajuda al Refugiat al País Valencià, la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat, naix en el, a finals del 70, eh, un grup de dones, homes, molts d'ells refugiats i refugiades que havien tornat a l'estat espanyol i organitzacions socials i polítiques eh, conformen aquella CEAR inicial que, que té com a missió la defensa dels drets humans i sobretot el dret d'asil i, i l'acollida de persones refugiades. En aquell moment, eh, finals dels, dels, dels 70, recordem, eh, érem acollidors, havíem, havíem hagut d'eixir a l'exili, això és molt important, i, i d'ahir deriva també el projecte d'encontres d'exili, que ara després parlarem, i, i s'acollien les pres, primeres persones que venien ja de, de les dictadures del Consut, no? d'Uruguai, de, de, d'Argentina eh, i de Xile. No? Des d'aleshores, dels, dels els finals dels 70, en els finals dels 80, naix ara el País València, amb la mateixa idea de la defensa dels drets humans, i en particular el dret d'asil i la acollida de les persones refugiades i migrades vulnerables. I ahir continuem, i estem tots els dies eh, atenent a centenars de persones, són centenars que arriben a la porta de l'entitat, són milers les que estan en els nostres centres d'acollida i dispositius d'acollida i intentant treballar amb elles i per elles en la defensa dels drets humans. Eh, com esteu... Eh... Les xifres sempre, perquè amb una persona com el de Pablo González, que parlem fa un moment, ja és impressionant, però eh, les xifres també donen una idea. De fet, pues, Adrián, eh, que és eh, Adrián Caballero, que està treballant amb nosaltres, ara pues, porta, és el responsable, Cre de dades obertes o alguna cosa així de CEAR a Espanya i de més. És tècnic de dades. Sí. Eh, bueno, eh, com, com, o sea, de, de quanta gent estem parlant? Eh, esteu notant un augment dels refugiats? Eh, perquè, clar, depèn també del que se conte, perquè hem tingut el consul honorari d'Ucraïna i parla de 60-70.000 en la comunitat valenciana. O sea, que, com, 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 què està passant? Pues estan passant moltes coses i, i la pregunta és molt interessant. Caldria fer un, un una llarga dissertació, però vull intentar reduir al màxim i ens trobem en, en, en l'absurde de que si una persona vol demanar protecció internacional, és a dir, asil, asil a València, Eh, hi ha habilitats dos telèfons als quals pot telefonar els dimecres per la vesprada i aquesta persona es tira telefonant i telefonant sense parar. Dimecres per la vesprada? a partir de les 3 tens dret a cridar aquests telèfons a veure si tens la grandíssima sort d'aconseguir una presita per a després fer la entrevista d'acil i així ser sol·licitant d'acil. Bueno, aquestes persones tiren dies, no, mesos intentant aconseguir una cita de protecció internacional que és pràcticament impossible aconseguir, encara que sí que sabem que s'aperturen unes 150 cites a la setmana són moltíssimes més les persones que ho intenten i no ho aconsegueixen i per tant diguem clarament que es vulnera l'accés al procediment d'asil Perquè mentrestant en què situació estan aquestes persones? Òbviament en situació irregular perquè aquestes persones van arribar en situacions moltes vegades regulars perquè arriben la immensa majoria de persones que arriben que són solidars d'asil venen de, de, de països llatinoamericans on l'estat espanyol no es demana un visat estem parlant de Colòmbia, de Venezuela, de Perú, de Honduras, eh, de Nicaragua. Aquestes persones arriben com a turistes, eh, han aconseguit eixir, eh, volen demanar aquesta cita d'acil, no ho aconseguixen de, de ninguna manera. Per tant, un, una vulneració de, de l'accés a un dret fonamental com és el dret d'asil. Això està clar. Però alhora, al final de l'any, ens plantarem en guany, no sabem exactament en quant és en quina xifra eh, exacta, perquè encara no s'ha acabat l'any, però serem el primer o segon país de tota la Unió Europea en nombre de sol·licituds d'asil. I per meu. tant, tenim per un costat eh, que no podem dir que l'estat espanyol no demanen asil les persones, perquè hi ha moltes persones que acaben demanant, dic moltes, senzillament perquè serem el primer o segon país de tota la Unió Europea, l'any passat van ser el tercer, però darrere d'Alemanya i de França, però en la pràctica una persona que vulgui demanar asil Avui mateix no pot, s'ha d'esperar el dimecres i el dimecres si té la grandíssima sort de demanar-ho i, i aconseguir-ho pues ja ho veurem. Esa és la realitat de l'asil. Bestial, no? O sigui, sea, que en un moment de les tecnologies eh, informacionals de la comunitat, de l'administració electrònica, sols n'hi ha un telèfon i que, a més, serveix com a barrera. Perquè, clar, això és es una, una altra frontera que posem, no? jo sempre ho dic, no? Vivim en el país de pida cita quan intentes demanar la cita, no hi ha cita, no? I estem parlant de drets fonamentals. Això és es greu. Estem parlant de, de, de persones que estan en una situació molt precària, de moltes dones, de molts països, que tenien previst demanar aquesta cita per a demanar asil, fer l'entrevista, poder treballar al cap d'un temps que t'habilita el procés, i es queden en situacions eh, molt precàries, eh, dones al carrer, que es veuen abocades a treballar al carrer en una situació límit i això ho tenim tots els dies a la porta de, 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 de les nostres entitats i, i del propi ajuntament a mi també em fa gràcia veure l'ajuda de, no, de no, és competència nostra és, és, és competència estat, una persona que viu a València i acudís a la teva porta és competència teua Clar. tant eh, com, com de qualsevol administració pública a la que, a la que acudís que estem parlant d'una vulneració molt greu de drets fonamentals eh, com és l'accés al procediment d'acció la un moment que complim 75 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans, no? Sí, I no. I, I ho estem celebrant a Gaza, en una massacre, en un genocidi, és bestial el que està passant, en cada vegada més governs de dreta d'ultradreta en molts països europeus, no sols europeus. Mirem allà Argentina, jo ara vos parlava de dels primers refugiats que collem en argentins qualsevol dia tenim nous desplaçats hora, i refugiats argentins que fugen de, de les polítiques de Milei, segur. que a part de tot això, estem davant del pacte europeu... A, a això anava de a dir anava a no va dir-te, ara no va solucionar-se en un pacte europeu d'asil i, eh, i refugi o asil i migració, no sé com li diuen. No? Sí, sí, és el, el pacte europeu de migració i asil, mm. eh, que és una altra barbaritat eh, moral i jurídica, eh, però amparada per la immensa majoria dels estats europeus. Estem parlant d'externalitzar més les fronteres, així, així realment, realment és com molt difícil d'explicar però, però es pot simplificar la història i la, i la idea d'Europa és si tu arribes i demanes asil jo tinc l'obligació d'atendre't perquè sóc firmant de la Declaració no, Universal de Drets Humans de, de la Convenció de Ginebra de totes la normativa internacional de protecció però clar, si no arribes ja no tinc l'obligació i això és la política, és que no arribes. I com fem per a que no s'arribe? Com volen els estats fer que no arribe? Una major política d'externalització de fronteres, és a dir, impedir que arriben. Impedir que arriben suposa fer acords i negocis en països que vulneren drets fonamentals que estan a les fronteres d'Europa, per tant, països del nord d'Àfrica i també d'altres llocs, pagar-los per a que ells controlen les costes. Amb l'arribada de, de persones a les illes Canàries eh, és la major arribada des del 2006 que van haver més de 30.000 arribades a les Canàries pues la política espanyola és especialista en això, que és externalitzar fronteres. és eh, Va a Marlaska a els països Mali, Mauritània i Senegal, negocien vells i impedixen d'esta forma enviar diners i condicionar l'ajuda al desenvolupament per a fer que aquests països impedisquen que arriben. Un dia arribarà que no arribarà ninguna embarcació a les Canàries. Però no serà perquè no existeixen persones que intenten fugir de moltes causes, sobretot donat compte com està tota la zona del Sahel i tots els països de l'entorn africà, la pròpia Senegal també en, en, conflictes polítics. No? no serà perquè les persones no vulguin arribar, sinó que serà perquè la política el que faig és impedir que arriben. I després, els que arriben, el Pacte Europeu d'Asil té pensat una ficció jurídica de que haurà arribat a la frontera però no hauràs entrat dins de la Unió Europea per a que estigues internat fins a 60 dies en un centre tancat i puguem fer un procediment ràpid d'asil i d'esta forma tornar-te, a no ser que sigues un refugiat. A més, si provens d'un país teòricament segur, òbviament, aquesta sol·licitud no tindrà endavant. I després, la solidaritat dels països europeus serà a la carta. A la carta significa que podràs, ja que les persones majoritàriament arriben per la frontera sud, és a dir, a Grècia, a Itàlia o a l'estat espanyol, Malta i demés, eh, la solidaritat de la carta és, podràs o, o reagrupar, diguem, més bé... Eh, fer que les persones que han entrat pels països del sud arriben a altres països del nord, acceptar-ho, o pagar l'expulsió d'elles, a lo que països de dretes i ultradretes, eh, com és eh, Hongria, però, però i tants altres, no? sempre parlen de tal, i ara, ara mateixa Polònia sembla que no, però, però continua tenint una política dura respecte de la migració, eh, solidaritat a la carta, pagar expulsions o acolliré al qui jo considere finalment que és refugiat, que seran molt poquetes persones perquè serà quasi impossible arribar a les fronteres europees. Esta és eh, la celebració dels 75 aniversaris dels drets humans que prepara Europa. Bestial, bestial. Eh, entrant en lo de, el documental d'exiliats, perquè, clar, eh, davant d'aquest panorama que dius i, i com hem viscut els espanyols en eh, una, situació un, una situació que davant de la dictadura franquista, els exilis que va haver, eh, Exil 3 és ja la tercera peça que heu fet, és un documental que barreja sempre la, la visió de persones espanyoles o la, la, con la visió de persones estrangeres o refugiades. Conta'm, què, què vos menys a fer això i com està funcionant la pel·lícula i, què, i com podem anar eh, una projecció o la pel·lícula a la, la, la ciutadania o les organitzacions? Uh -huh. Eh, el projecte en d'exili va néixer arrel també de, de la pròpia creació de la, de lo que era la Conselleria de, de Memòria Històrica Democràtica, Participació, etc, que actualment ja no existeix. No? Malgrat això, continuarem treballant per la memòria, per dignificar la memòria històrica democràtica i portar a l'actualitat a aquestes persones refugiades que estem parlant d'elles. No? Perquè, efectivament, com bé has dit, vàrem ser refugiades. Varen ser refugiades per molts motius, motius polítics, però també per vulneració de drets econòmics, socials, eh, culturals. Qui no té un fam familiar que va se'n va anar a algun país americà, europeu, a tindre que treballar perquè el franquisme també va provocar una vulneració dels drets econòmics, però també els motius polítics. No? Hem parlat en, en, en moltes persones, en diferents persones, en els tres documentals que portem fets, eh, persones que van entendre que fugir a l'exili, que van nàixer en l'exili en alguns casos, i fem els seus encontres amb les persones que ara són refugiades, en les que entre elles parlen i expliquen i el que veiem és que som els mateixos en moments diferents de la història però moments diferents de la història que poden repetir-se perfectament perquè ara fa un moment estàvem parlant d'un periodista espanyol pres en Polònia però és que hi ha multitud de vulneracions de drets humans que es passen en els pobles no? eh, el projecte és més ampli que els tres documentals que tenim es diu encontresdexili.org les tres w en comptes d'exili totjun.org. Allí en aquesta pàgina, actualment tenim els dos documentals anteriors eh, penjats. Eh, en una setmana o dos estarà penjat el tercer documental. totes les entrevistes de les persones que entrevistem, que majoritàriament són persones refugiades, però moltes d'aquells de l'exili o represaliades del franquisme. Eh, tenim també un mapa de l'exili que sobretot li vol donar mm, veu i informació a les dones refugiades, les dones també sempre oblidades en la història. El eh, col·lectiu arada i en concret, pot eh, Rosella del Col·lectiu Arada ens ha, ens ha ajudat molt i ha treballat molt en aquest aspecte per a dignificar el paper de les dones a l'exili com a protagonistes i material didàctic també per a que en instituts i col·les puguen passar els documentals tota aquesta informació i poder treballar amb, amb, la gent jove que el fill a la cap és qui, qui va poder continuar amb aquesta lluita per la memòria històrica democràtica. Cheum, estem fora totalment de test, però recordem la pàgina web general de CEAR i com la gent pot escriure, pot ajudar, alguna crida en aquest sentit. En el cas del País Valencià, www.cearpb.org, ahí està la pàgina web de CEAR i el correu electrònic crpb.cear.es eh, per a contactar amb nosaltres. Està a la web, si poseu CEAR País València, eh, ahí estem. I en concret, el que seria la pàgina que havíem dit d'Encontres de d'Exili 3W, Encontres d'Exili, tots org Allí pronte tindrem el tercer documental que ja hem presentat no l'hem penjat encara perquè estem ahí fent els últims ah, retocs, però no. estarà molt, molt aviat i ens podeu contactar per a poder fer difusió del documental o qualsevol... Com va iniciativa. rodant el documental? Jo vaig anar al dia de... El pare me que anar abans de que acabara, el dia de la... Crec que era l'estrena en Carrevolta, no? Sí, havia fet, havíem fet una preestrena a Pedreguer, allà a la Marina Alta, que sempre tenim molta vinculació, perquè el, el col·lectiu Mirades, els companys de José oh. i Pau ens ajuden sempre en el documental i l'estrena a València va ser a Carre va anar molt bé, van vindre moltes persones protagonistes i el que volem és repetir en altres llocs. Són unes dates complicades però ahí estarem eh, portant la veu d'aquestes persones refugiades, palestines, afganeses, eh, colombianes i de tantes nacionalitats no, que, que recorden aquesta memòria. Pues animeu-se a veure el, el documental en la pantalla xicoteta, però vos animem a posar-ho en la pantalla gran en la vostra entitat, que se de cultura, etc, perquè és molt més interessant fora de l'onanisme que a vegades del consum audiovisual en casa o tancats, eh, col·lectivament i, i ajuda a reflexionar també. Doncs pues, Jaume, moltíssimes gràcies per, per vindre i per la feina que feu. Moltes gràcies a vosaltres també per donar-nos veu.